Les vaquilles han agarrat i entonces jo tinc aquí si la meteta, carrega de àvia, bum, va, que si tots allà dins. Això, ahí, d'allà també. Una altra tonga de jaules. Ara, allí tenia gallines, les que les tenia allí fora. I d'ací per allà, allí tenia els mascles que corren a les femelles, i d'ací per allà, un altre carrer de jaules. Totes les setmanes a Collonet li portava jo pues, 14 o 15 conills a ell. I després en altres puestos li va algo, però que en total jo venia servint a callar els 35 o 40 conills totes les setmanes. Fet ahir, s'ha fet bona festa. El disfraç que vaig posar. Tinc una cosa que dir, com que te vas a disfraçar ara? Ai, què diguem, perquè no coneixen aquí. Me caguen la mare que ho han parit. Que cachondeo. Com que te vas a disfraçar? Aquí te cobre por lo que haga falta. Este ha bebido mucho, ¿no? Ha bebido mucha cerveza, ¿o qué? Agarra una papi y el día. Yo lo piso dos años. Yo, no me es mal que lo primero que pasa.
sal, haced y descansen. Si te ha gustado, un like por favor, suscríbete al canal.